Benvolguts i benvolgudes. Fins fa 50 anys, les ordenacions sacerdotals solien fer-se en grup al mateix seminari. Uns dies després de l'ordenació, el nou sacerdot celebrava la primera missa cantada, normalment a la seva parròquia. Era una festa de les més lluïdes i s'ampliava amb un àpat en el qual eren obligats els parlaments emotius i les recomanacions encoratjadores al missa cantant. Precisament sobre aquest fet, essent encara seminarista a Girona, l'aleshores bisbe Jaume Camprodon ens havia explicat que, sent ell un jove capellà, havia assistit a una missa nova en la qual hi fou convidat el mestre Carles Riba. Durant la sobretaula li tocà el torn de parlar i ho feu amb dicció mesurada i frases ben tallades, com l'escriptor i poeta sabia fer-ho. Començà. Estic gestant una obra que escric amb molt turment. Es referia al que seria la seva última obra, esbós de tres oratoris, de l'any 1957, un dels quals versa sobre Llàtzer el ressuscitat. Explicar que veia el Crist dempeus davant la tomba i cridant Llàtzer a la vida. Llàtzer, deia ell, podia respondre sí o no al crit del mestre, era lliure, i Llàtzer es decidí per la vida. Llavors, Carles Riba aplicà l'escena al nou mossèn. Podies dir sí o no a Jesús, que t'invitava a seguir-lo. Més d'un cop t'hauràs somogut el dubte. Has dit sí a la vida, sortós de tu. Avui, les ordenacions sacerdotals no són en grup nombrós, sinó molt més escadusseres. Amb tot, en elles hi participa amb goig tot el poble de Déu, esdevenint una festa de tota l'Església. Però tant ara com abans, esdevenir mossèn implica haver dit sí a la vida, cosa que vol dir creure en l'amor. I una cosa i l'altra són un servei que la societat necessita com mai. De joves n'hi haurà sempre, i de persones necessitades d'esperança i desitjoses que se'ls parli de l'amor amb lletres majúscules, avui n'hi ha més que mai. Segur que més d'un dels nostres joves, com el profeta Isaïes, sent la veu del Senyor que li diu: «Qui enviaré? Qui ens hi anirà?» Però qui serà prou agosarat per respondre com el profeta: «Aquí em tens, envia-m'hi?» No mancarà qui li desaconsellarà aquesta opció, i persones que ho desaconsellen ara n'hi ha més que mai. De manera semblant al que explicava el papa Benet XVI quan el desembre de l'any 1944 fou cridat al servei militar i el comandant els preguntà a cada un què volien ser en el futur. Ell va respondre que volia ser sacerdot catòlic i el comandant li replicà: «Doncs vostè ha de buscar-se una altra cosa. En la nova Alemanya ja no hi ha necessitat de capellans». Al cap de mig any ja es veia de què hi havia necessitat. Una cosa és la prudència que sempre s'ha de tenir sobretot a l'hora de les decisions crucials i una altra és fer cas de veus que han pres un projecte de vida distint de l'Evangeli. Fins i tot a voltes aquestes veus poden provenir d'alguns que aparentment no serien tan contraris a la fe cristiana, però se'ls ha esvaït l'alè de l'esperit que en altre temps bategava en els seus cors. Joves, davant aquestes veus, sigueu agosarats. Tingueu present que cadascú és responsable de la seva resposta. Ànim, adéu-siau i fins la setmana vinent, si Déu vol.